La Diputació de Lleida ha finançat amb 17.000 euros la compra d'una furgoneta isotèrmica per al trasllat d'aliments frescos per al Banc dels Aliments de Tàrrega. El president de la corporació, Joan Renyer, ha visitat el magatzem de l'entitat que està cogestionada a través de la Creu Roja de la capital de l'Urgell. Amb aquest vehicle es podrà ampliar el ventall de productes alimentaris que s'ofereix des del magatzem a les persones que més ho necessiten a causa dels problemes econòmics que pateixen. També s'ha incorporat una aplicació informàtica dissenyada per a les prestacions d'aquest servei social. És el programa Equaliment, que permet fer un seguiment de tot el procés des de la inscripció dels beneficiaris fins al repartiment dels lots. D'aquesta manera, en total, la Diputació ha destinat 25.000 euros al magatzem d'aliments solidaris que atén unes 130 famílies cada mes. Renyer ha posat de manifest l'excepcional feina i treball dels voluntaris per donar suport a les famílies que encara pateixen la crisi. Agrair aquesta feina que s'està fent. Hem col·laborat també des de la Diputació amb l'Ajuntament i amb el Banc dels Aliments finançant la compra d'aquesta furgoneta isotèrmica que ha permès que tots aquests aliments que es recullen de comerços, alguns d'ells frescos, tinguin les màximes garanties de salut i de sanitat per tal que puguin recollir-se als comerços, puguin arribar al Banc dels Aliments i des d'aquí es puguin distribuir adequadament a la població. I per tant, en aquest sentit em sento satisfet i orgullós també de poder col·laborar amb l'Ajuntament, amb el Banc dels Aliments per fer possible que aquesta situació crítica que passen alguns veïns, alguns ciutadans de les nostres comarques, en aquest cas de Tàrrega, puguem apaivagar-la al màxim possible i la puguem minimitzar amb els seus efectes al màxim possible. Abans de visitar el Banc dels Aliments, el president de la Diputació ha anat a la residència Sant Antoni de la ciutat, on ha anunciat que la corporació lleidatana ajudarà a finançar els 150.000 euros que suposa la instal·lació d'un segon ascensor. Després, s'ha traslladat al nucli del Talladell, on ha vist les obres de la nova via peatonal de 2 quilòmetres que l'uneix amb Tàrrega i que comptarà amb la col·laboració de l'ENS. Finalment, també ha visitat les instal·lacions del CEI Tàrrega, que seran ampliades per poder arribar a un major nombre d'emprenedors. La Diputació de Lleida col·laborarà amb el complex de Cal Trepat, que actualment compta amb 7 mòduls adreçats a emprenedors amb una ocupació del 100%.